Sergio, explica'm una miqueta les sensacions que heu tingut en un partit on el Vilanova ha volgut ser protagonista, vosaltres a la sortida de la segona part també els hi heu competit. Quina sensació tens? Bueno, penso que la primera part ha sigut pel Vilanova, sí que ells han sortit una mica més enxufats, sobretot amb la pilota, sí que hem tingut també situacions de poder robar i de poder transitar i fer-los mal, però no hem acabat d'agafar aquesta línia i bueno, penso que hem ajustat 4 coses a la mitja part i penso que hem sortit molt millor, que hi ha hagut moments de la segona part que ells estaven patint. La primera part ha sigut una mica de no competició de l'última jugada de la primera part, crec que ha marcat una mica la situació del partit. D'anar-te'n a la mitja part igualat, d'anar-te'n cabrejat i sortir a la segona part més amb una mentalitat diferent. Penso que l'equip té que apretar sobretot amb la mentalitat. No pot ser que ens fiquin un gol o dos i l'equip es vagi cap a baix. Penso que encara així la segona part ha sigut bona, els 30 últims minuts sobretot, amb els canvis i els ajustos que hem fet, però no ens ha donat i ja està. Aquesta és una mica el resum del partit. És veritat que esteu una miqueta arrossegant aquesta trajectòria, no? Que ara la vius com a primer entrenador, però... Sí, però bueno, ja els he dit ara amb ells també, no hi ha cap excusa. Penso que tenim que fer una passa endavant tots i s'acabaron les oportunitats, com els he dit ja. No vull... Jo tinc una oportunitat molt gran i no la deixo d'escapar. Llavors, si tenim que apretar la gent o donar-los menys minuts, doncs així serà. I ja està, els he dit amb ells ara i hem d'apretar. I considero que hi ha coses bones de la segona part, però hem de fer... A tercera divisió hem de competir tots els minuts, si no es dona. Vale, acabo amb l'última. A nivell personal, rubrica una setmana complicada, què has sentit avui en aquest... Sí, hem tingut poc temps per treballar, la veritat, hem entrenat 2 dies perquè dijous no vam poder entrenar pel tema de l'aire i al final ha sigut tot molt ràpid, alguns canvis d'idea, però de matisos i bueno, penso que han sortit alguns i això, hem de seguir treballant, ficar-li hores i això, que tinguin clar el que tenen que fer i sobretot anar amb els que competeixen millor i ja està. Aquest és una mica el resum. Molt bé. Som-hi? Bueno, Genís, felicitats per la victòria. Explica'm una miqueta, perquè avui tinc la impressió que heu jugat el que volíeu, a part heu tingut la pilota, heu estat incisius. Molt bon partit, no? Sí, la veritat que és d'hora encara per la meva part perquè l'hauria d'analitzar, perquè és veritat que és un partit on estàs més, o hi ha més tensió de lo normal. Sí que crec que al final la sensació que tinc és que hem estat molt bé amb la pilota a la primera part, excepte 10 minuts que han sigut justament els que hem fet un passet enrere i l'Ospi ha aprofitat. Crec que és un gran equip amb molt potencial ofensiu i ens han fet l'acció del gol, també per una errada que ja coneixem molt a l'Ignasi, però ens segueix fent mal cada cop que juguem i després l'equip ha tornat a trobar el camí i després la segona part sí que ja és difícil mantindre la pilota perquè ells estan obligats a atacar i a ser molt ofensius i al final, vulguis o no, doncs t'has de tirar una mica enrere, però crec que l'equip tampoc ha arribat a patir i crec que podríem fer el tercer, haguéssim pogut fer el tercer. Me'n vaig a buscar aquesta segona part, on ells es nota, no? Que tenen ganes de fer-ho millor, que volen ser més responsables, que fins i tot els primers, jo deia 6-8 minutets, ens han tingut més... Però l'equip torna a reaccionar, la torna a voler, la torna a tenir, pressiona a dalt... Sí, l'equip mai li perd la cara, jo crec que l'estil és molt clar, jo crec que tota l'afició que ve aquí al final sap l'equip que es trobarà, un dia pots estar millor, un altre dia pots estar pitjor, però saps que tens els 11 jugadors que treballen i la idea de joc crec que és molt clara i no la negociem. Escolta, últimament el que li està passant a l'equip és que falten peces. Els lesionats no s'acaben de recuperar del tot, o com a mínim no al ritme que voldríem. Han de tornar a jugar jugadors en posicions que poden jugar-hi, però on no tens massa més marge, no? I malgrat això es dona la cara tots els dies, i a vegades es va perdre, però avui s'ha guanyat. Sí, al final les baixes que tenim són sensibles al final, perquè és impossible que no ho siguin, però estic molt satisfet de jugadors que tinc que poden jugar més una posició i sobretot jugadors que surten com avui l'Estef, que ha sortit poc i es deixa la vida, o el Guillem, que va jugant 10 minuts, 15 minuts i quan surt fa una feina impressionant. Crec que mereixen més i pot ser que els hi arribin al futur, però bueno, quan hi ha lesions al final hi ha un altre jugador que té l'opció de tindre més minuts i per tant a nivell de l'equip és boníssim.
ho remato ja. La setmana vinent toca just segurament el pol oposat, en el sentit que aniràs a un camp complicat i amb un equip que està en unes urgències diferents. Sí, urgències i és un altre context completament diferent, però no menys difícil, no? De fet, ja vam veure el que va passar també a l'anada i crec que si mirem enrere el que hem fet aquest any no és un context de partit que haguem sempre solucionat bé, per tant crec que ens hem de preparar al màxim i anar a jugar contra un Vic que lluitarà fins l'últim dia per mantenir-se a la categoria. Ara m'ha vingut una al cap. Et preocupa que el nou no estigui acabant de trobar el gol? Avui n'ha tingut una boníssima al pal. És veritat que no li estan arribant 6 ocasions per partit, o fins i tot que es desesperi, que perdi una miqueta el... Per mi és molt important que ell es mantingui. Al final som un equip que no llancem moltes pilotes al nou, és veritat. Jo estic encantat amb el Joan quan té les situacions com les resol, en tots els entrenaments li veig el talent, en els partits les que ha tingut també. És veritat que ens està costant trobar-lo una mica, jo crec que entre tots hauríem d'intentar involucrar-lo més en el joc, però crec que és un procés, acaba d'arribar fa un mes i mig, les coses no són tan fàcils perquè són persones i perquè no són peces que les agafes, les poses i funcionen, sinó que hi ha d'haver una relació amb l'entorn amb el que t'estàs relacionant i ell està en aquest procés i per mi s'ha adaptat ràpid i no crec que sigui un problema i sobretot veient el talent que té. Sí que és cert que hem acabat bé, però el que sí que també és cert és que els primers 60 minuts no ens reconeixíem, no estàvem fent pràcticament res del que havíem de fer i això és una cosa que hem de fer autocrítica a tots, Ramon el primer i a partir d'aquí els últims 25-30 minuts sí que crec que hem fet una passa endavant tots, crec que també una mica amb més d'acord que cap, però hem tingut ocasions per empatar, no s'ha donat i res, toca seguir. El bo que té el futbol és que la setmana que ve tenim una altra oportunitat i anirem amb tot a intentar sumar 3 punts a casa que crec que tant nosaltres com sobretot l'afició mereixen una alegria perquè portem ara un mes i mig que ens està costant.